Doncs Albert Einstein va dir que la mesura de la intel·ligència és la capacitat de canviar. Doncs bé, avui estem aquí precisament per parlar de canvi. El canvi que estem experimentant, bueno, o que estan experimentant les oficines, no? Però les oficines i també nosaltres mateixos, no? Nous moments, noves necessitats, noves maneres de fer. I com es tradueix tot això en el nostre dia a dia? En organitzacions que porten anys i anys amb un model de treball consolidat i amb unes regles de funcionament establertes. Hem de tenir present també que estem en una transició, passant d'una societat industrial a una societat digital. I, per tant, estem experimentant canvis en el nostre model de treball, que és cert que s'han vist accelerat per la Covid, no ens hem d'enganyar. Aquesta societat digital necessita, evidentment, de noves formes o noves regles de funcionament. I què és això de l'oficina 360 o oficina digital? Doncs, bueno, partim de la filosofia de treball en qualsevol lloc, no? Veiem el secretari d'administració local des del cotxe, no? Doncs des de qualsevol lloc. Només necessites una bona connexió, això sí, i un dispositiu, donat que el que necessiten les organitzacions és assolir els resultats, no? I bueno, en aquest context s'opta per models de treball molt més flexibles que no, on no prevalen la presencialitat. Davant d'aquesta premissa, com ens preparem les administracions públiques? Perquè això, déu-n'hi-do, és complicat. I si no, ara us explicaré alguna anècdota. Doncs, bueno, alguns passos. Primer, definició del perfil de treball en mobilitat, no? Aquesta definició comença, per exemple, per la categorització dels empleats públics, per exemple, personal tècnic, personal administratiu, etc. I la identificació... Perdoneu, que semblava un problema tècnic, disculpeu, I la identificació de les seves necessitats tant a nivell de maquinari que necessita com de programari. Vale? Molt bé, tenim una definició i una identificació de necessitats. Doncs anem a la dotació de l'equipament. Però, bueno, quin és l'equipament necessari? Nosaltres, per exemple, la Generalitat, hem començat amb els departaments que anaven cap al districte administratiu, doncs, més enllà dels sistemes que poguessin necessitar cadascun dels perfils o cadascun dels departaments, doncs, van començar per subministrar un portàtil i uns auriculars que veieu aquí. Doncs sí, tenim també el telèfon, el portàtil. No tenim a la taula, no, de la feina, no tenim un telèfon fixe perquè ho tenim integrat al mòbil, perquè el que volem promoure és la mobilitat. Però no només aquesta mobilitat de que puc treballar a casa, sinó també la mobilitat dintre de la feina, donat que el que volem és desancorar-nos de la taula, no? Per poder usar l'espai d'una manera diferent. Sales de concentració, sales d'innovació, sales de reunió... Bueno, doncs, com a nota, destacar que, a més, a la Generalitat, el personal que pot teletreballar també amb els seus dispositius, però sempre i quan es compleixen amb un seguit de normes de seguretat. Us explicaré una anècdota que, clar, nosaltres ara quan hem anat, per exemple, a aquest nou edifici, al districte administratiu, que està concebut com un nou espai i una nova manera de treballar, doncs us deia, no tenim telèfon a la taula i, per exemple, no tenim paperera a les taules perquè volem desplegar això, ens ho creiem, paper zero. Doncs bé, què ens passa? Doncs que no estaven acostumats a allò de tenir el telèfon, a l'ordinador, i ens havien d'avisar cada dia, sisplau, executeu el circuit, que és la plataforma del telèfon, perquè si no, no us podem passar trucades. Doncs elements com aquests els hem de tenir presents, no? En aquest canvi, en aquesta nova oficina 360. Tots hem de ser conscients, no telèfon fixe, però hem d'obrir-lo, diguéssim, amb l'ordinador. També què necessitem? Doncs preparar la infraestructura i els sistemes. I jo crec que aquesta és una tasca que porta associada una certa complexitat. Per exemple, volem obrir sistemes a internet, però amb totes les garanties de seguretat, això és veritat. Volem que l'experiència de l'empleat i també de la ciutadania millori, que sigui més fàcil, més accessible i més entenedora. Miren, quan parleu d'això, quan parlem del tema dels sistemes i el tema de la seguretat, jo recordo el dia, justament aquell divendres, no?, abans del confinament,
que va ser com... Bueno, el primer que hem de fer, a veure, clarament, hem d'enviar que tothom tingui clar en quins sistemes es pot entrar a través d'internet, en quins sistemes s'ha d'entrar amb VPN. Doncs tot això ho havien de tenir molt clar, l'empleat ho ha de tenir molt clar per poder treballar, no? Un altre aspecte és la formació adreçada a l'empleat públic. En aquest àmbit, nosaltres ens hem centrat en l'establiment de criteris i també en aquesta formació en temes de ciberseguretat, en tema de prevenció de riscos i treball per objectius, i també gestió de projectes. I el que sí que és aquesta formació, a veure, hem de dir que això de la Covid ens va agafar que d'un dia per l'altre havíem d'estar teletreballant, bueno, teletreballant entre cometes, perquè això era teletreball salvatge. Però el que sí que és cert és que bueno, doncs vam obrir aquesta formació que consideren que és obligatòria perquè tothom la pogués fer, però la idea és que la formació es faci com de manera arreglada i tingués un certificat que és la garantia que has adquirit els coneixements per treballar de la manera adequada. Un altre dels aspectes d'aquesta oficina tan digital, doncs, és la disminució del suport paper i la utilització d'aquests entorns de treball col·laboratiu, no? Doncs la utilització d'aquests entorns de treball i els nostres espais al núvol el que fan és facilitar que no haguem de treballar amb el paper. I, bueno, així també fem la nostra petita contribució al medi ambient. Però anem cap al paper zero. És cert que tot aquest període de la Covid ens ha ajudat una mica, no? I és cert que també tenir doble pantalla també ens ajuda. Mireu, abans quan estàvem amb l'oficina, amb els equips, moltes vegades quan veníem a la reunió, no, amb tota la paperassa i nosaltres diem que som digitals, no podem fer servir el paper, és que és impossible. Bueno, és que no m'acabo d'acostumar. Bueno, quan anem al districte ja ho farem, que ja sí que hem de ser paper zero. Doncs bé, la Covid ens ha donat un impuls molt gran perquè ara persones que deien que veien impossible treballar sense paper ens estan dient puc fer la meva feina i ja no estic imprimint res. O sigui, a casa tinc impressora i ni la utilitzo. És cert que moltes de les persones tenien allò de les tintes, no?, de les impressores caducades, doncs ja no es compra més i ens acostumem a treballar sense paper. Un altre dels aspectes és la introducció o l'adequació del que denominem competències digitals, no? Aquesta adequació d'actituds, competències i responsabilitats. Els nostres rols en aquest procés de transformació és cabdal. Com actuem, com ens comportem. I aquí m'agradaria destacar dos aspectes. Els responsables i els líders que han de fer un pas endavant facilitant aquest canvi cultural. Això s'ha de creure realment. Tu has de creure en aquest model i en aquest canvi, perquè si no, després tot és molt i molt complicat. Per tant, s'ha de fer aquest pas endavant per facilitar aquest canvi cultural, també superant la cultura de la presencialitat. Jo recordo quan nosaltres estàvem amb el tema de la preparació del decret del teletreball i les noves formes de treballar, que vaig escoltar algun comentari com dir... Escolteu, el que fem és, això del teletreball és fantàstic, perquè enviarem a casa les persones que no treballen. I clar, deien, no, això no pot ser, precisament no. És incoherent, no?, amb el model i amb aquesta forma de treballar. Per tant, no és enviar els que no treballen cap a casa perquè no fan nosa. No, el que hem de procurar és que tothom treballi i per això hem de fer moltes accions a les nostres organitzacions. I l'altre aspecte, més enllà d'aquest rol del líder i dels responsables, és l'adquisició de les competències digitals. I moltes vegades, bueno, és que jo soc molt negat per la tecnologia, però és que ser digital va molt més enllà. Ser digital és ser una persona flexible, és incorporar la innovació en el teu dia a dia, és tenir un compromís i una competència social vers la teva organització, és ser ciberresilient, és ser una persona col·laborativa, tecnoempoderada, amb capacitació i formació perquè ens hem d'autoformar, perquè ja veieu com canvia tot això i una orientació claríssima cap a la dada. Bueno, doncs incorporant totes aquestes variables que us comentava, veiem que aquesta oficina digital va molt més enllà de l'espai físic
Bueno, ens hem de permetre, no, en una situació de normalitat, combinar la modalitat de treball presencial i aquesta modalitat de treball no presencial. Alguns experts, no, el que parlen és que hauria de ser un percentatge de 60 en presencial i un 40 en no presencial, sempre i quan, evidentment, es compti amb els mitjans per fer-ho possible. Els dos espais, el físic i el digital, han de fluir, no? El flow que es parla tant de moda, doncs han de fluir. Fins ara, la nostra oficina, que era la nostra taula, la nostra cadira, el nostre ordinador de sobretaula, això, una impressora, era com s'havia de tenir una impressora a prop i tots els arxivadors o calaixos, no?, per posar tota la paperassa que anaven generant. Però tot això, si volem ser unes administracions més digitals que donem resposta a les necessitats d'una societat digital, hem de canviar. Necessitem fer un pas endavant, trencar certs usos i costums i el trencament d'aquests usos i costums és la part una mica més complicada, però no impossible, Mira, us explico una cosa que ens va passar amb aquest 60-40%. Resulta que nosaltres vam haver de fer la mudança a l'edifici del districte administratiu justament en període de confinament. Per tant, vam marxar d'una oficina i el primer dia que van anar a treballar presencialment estaven en una altra. Durant tot aquest temps, nosaltres, quan parlàvem de les noves formes de treballar, havíem dit, per exemple, els dies que anem a l'oficina farem les tasques més col·laboratives i els dies que estem a casa doncs seran les tasques de més concentració, allò, acabar informes, determinades tasques, que a l'oficina sempre és molt més complicat. Primer dia a l'oficina, horrible. Entre el distanciament social, mireu tothom els auriculars, parlant-me pel Teams, bueno, clar, la dinàmica que hem tingut durant tots aquests mesos, doncs, clar, va ser una angoixa perquè ens havien adonat que tot allò que havíem definit i que teníem molt clar, doncs havíem de canviar una mica les regles del joc. És veritat que produïda per la pandèmia i per aquesta malaltia, però havien de canviar. Bueno, doncs deien, el dia que vinguem a treballar presencialment farem les tasques de concentració i els dies que estem a casa farem les tasques més col·laboratives perquè ja hem après també a col·laborar a través de les eines digitals. Doncs bueno, aquesta visió, no, de l'oficina digital ens ha de permetre introduir amb més facilitat el que són les noves maneres de treballar. No m'estendré amb aquest tema perquè, si no, el temps passa molt ràpid, però sí que m'agradaria dir que nosaltres reduïm el que són les noves maneres de treballar a tres eixos. El primer, la introducció de noves metodologies i que han d'estar en aquesta oficina digital, que són la introducció de noves metodologies en innovació, hem de co-crear i podem co-crear també en digital, ho estem fent. També les metodologies àgils, que ens ajuden a definir el nostre mínim producte viable i a partir d'aquí anar generant projectes i que es vagin incrementar, i aquestes metodologies també orientades a la dada. El segon eix és el que té a veure amb el lloc de treball, però entès com l'espai físic, que hem dit que ha de tenir uns usos diferents aquest espai físic, i després també el lloc de treball virtual, no? Com fer servir els espais de col·laboració, quines són les regles d'ús, perquè si no, després omplim tots els espais de col·laboració, no? Aquest espai virtual de documents que s'han d'arxivar, per exemple, alguns, no tots, però s'han d'arxivar. Doncs això com ho fem? Doncs hem de tenir clares quines són aquestes regles i que són temes molt, molt operatius que no podem deixar, perquè si no, fem aquests entorns de treball ingovernables. Hem de tenir molt clara també quin és el model de governança dels entorns de treball col·laboratiu perquè siguin fàcils d'utilitzar i siguin útils. Al final, aquests dos espais, el físic i el virtual, el que han de fer és que han de fluir i s'han de complementar difuminant els límits, que ara els tenim més limitats i al final s'han de difuminar, Per tant, necessitem canviar el codi d'ús d'aquests espais. I el tercer aspecte és l'estructura organitzativa. Hem d'anar cap a aquestes organitzacions molt més flexibles que han de donar resposta a les demandes que tenim sobre la taula, no? Organitzacions molt més jeràrquiques, no? Que no tan jeràrquiques com les tenim actualment. Però bueno, això seria per un altre webinar, Arribats a aquest punt i sent conscients de que l'oficina digital és un concepte molt ampli, no? Molt més ampli que el teletreball,
com estan les nostres organitzacions? Doncs bueno, jo diria que hi ha una certa dispersió, donat que tenim organitzacions que, per exemple, han regulat el teletreball. Aquest és el cas de l'Ajuntament de Cambrils, per posar un exemple. També organitzacions que han preparat la seva infraestructura i els seus sistemes. Aquest és el cas de l'Ajuntament de Sant Feliu, no? que comentaven. És que nosaltres ens preparem perquè la gent no hagi de venir a l'oficina en una situació com aquesta. Organitzacions que han començat a donar els seus portàtils al seu personal. Això s'ha accelerat per la Covid, però quina bogeria, el tema de la comanda dels portàtils en període de Covid. Quan prèviament, quan posaves el tema del perfil de treball en mobilitat sobre la taula, moltes organitzacions deien, no, el meu personal de moment no necessita portàtils. I deien, no, si és que ens hem de moure les nostres organitzacions, hem de fer que es treballi d'una manera diferent. Doncs bé, aquests i molts aspectes més, que iniciatives que s'han llançat arreu del nostre territori. Hem de tenir present també que aquesta oficina 360 o digital, com he dit, va molt més enllà dels portàtils també. Això ho hem de tenir present. I al final el que volem és que posar focus en actuacions concretes que s'orientin cap al personal de les nostres organitzacions. És a dir, que el personal sigui el protagonista del canvi i de la transformació. Necessitem també que el personal repensi la manera de fer, revisant els processos i que s'adeqüin també al món digital. Necessitem que es comenci a treballar la dada d'una manera diferent, amb un llenguatge comú, a tenir el concepte de dada única de la ciutadania, perquè imagineu, anem a un ajuntament i el ciutadà no entén determinades coses quan es relaciona amb nosaltres. També necessitem tenir sistemes d'informació que ens permetin accedir des de qualsevol lloc amb les màximes seguretat. I aquests són aspectes que aquesta oficina 360 ha de posar el focus. Per exemple, a la Generalitat, el passat 4 d'agost, vam aprovar el decret del teletreball, que inclou el dret a la desconnexió digital, perquè Déu-n'hi-do el que han estat aquests mesos de teletreball salvatge, una bogeria. Doncs bé, aquest decret, al final, el que hi ha darrere de tot això és impulsar una nova manera de treballar, una nova manera de fer per tenir una administració del segle XXI que sigui moderna, àgil, bueno, innovadora. Us he de dir que fer això del decret no va ser una tasca gens fàcil, pel que hi ha darrere del decret, no pel fet de fer un decret, sinó perquè hi ha un canvi cultural, no? Recordo algunes reunions en les que parlaven, no?, d'hàbits vinculats amb les noves maneres de treballar i començant, bueno, això potser és d'aplicació en la nostra administració d'aquí a 5 o 10 anys, no? Bueno, de moment ens podem anar preparant per aquest canvi, però serà una cosa de mica en mica, no? Després, la gran preocupació, segur que us ha passat a les vostres organitzacions, com controlo el personal que no el tinc aquí, no?, al meu costat? Com ho hem de fer? Com controlem les seves tasques? I després, i si en trobo una persona en horari laboral que està, per exemple, que ha anat a comprar? Clar, són elements que hem de treballar perquè hem de superar aquesta cultura de la presencialitat i hem d'anar cap a aquestes jornades que les hem de definir d'una manera diferent, això sí, amb franges de disponibilitat i sempre garantint el dret a la desconnexió digital. Bueno, doncs, al final, el que hi ha darrere d'aquest decret és un canvi cultural que el que vol és reforçar l'orientació al treball per resultats, per objectius, a superar aquesta cultura de la presencialitat i a fomentar aquesta confiança i proactivitat de l'empleat públic. Els minuts passen i no m'agradaria acabar sense parlar de quin és el rol en tot això que té el càrrec electe o el directiu, Perquè, bueno, jo crec que tots sabem, no?, que estem en un moment que estan emergint nous lideratges, no? I sí que m'agradaria distingir alguns elements de com s'estan transformant els líders de les organitzacions, no?, que potser passen d'una visió molt més individualista i competitiva cap a una visió molt més col·laborativa, perquè necessitem líders que vegin i que realment es creguin que treballant tots de manera plegada, els resultats que pots assolir són molts millors, no?, per l'organització, o fins i tot líders que
canvien aquesta visió tan jeràrquica, no?, que tenen de l'organització i bueno, tenir una visió molt més redàrquica, no?, que ens ajudi a treballar en xarxa, no?, que és el que necessiten les nostres organitzacions. També necessitem deixar pas a aquests líders que el que fan és inspirar a l'organització molt més enllà d'una relació jeràrquica, no? Aquests són canvis de paradigma en l'estil de lideratge, no? Líders que fins i tot, evidentment, s'aboquen cap als resultats, però sent conscients també de la importància que té aquest camí que hem de recórrer per aconseguir els resultats. I líders que intentin promoure també, no?, que el nostre cervell s'estimuli a l'hemisferi dret, no?, i que siguem més creatius en les nostres organitzacions perquè estem demanant una nova manera de fer, ser més creatius, més intuïtius. Doncs bé, aquests són aspectes que estan canviant en l'estil de lideratge i que en un moment com aquest, en un moment que volem teletreballar, que volem combinar aquestes modalitats de treball, és superimportant. Hem de ser valents i donar aquest pas endavant. És veritat que estem davant d'un canvi, com deia, de paradigma, no? Però fixeu-vos en algunes qüestions, no?, que tenim tant allò del líder, no?, que el que fa és dirigir, decidir, delegar, resoldre problemes, donar ordres i al final el que estan esperant les nostres organitzacions en aquesta oficina 360 el que necessitem és escoltar, fer preguntes a les organitzacions, dirigir processos grupals, aconsellar, obtenir consens, compartir la fixació d'objectius, compartir fins i tot la presa d'organitzacions. Són aspectes molt de base, molt culturals, que necessitem que canviïn i que siguin diferents, que ens comencem a comportar d'una manera diferent en les nostres organitzacions. Per tant, l'evolució de l'estil de lideratge cap a una altra no és fàcil, eh? Som conscients. Per una banda, per la por, no?, que ens pensem com es percebrà la resta, no?, i què pensaran si jo fins ara el meu comportament era aquest, per què he de canviar ara, no? I per l'altra, la nostra capacitat també, la nostra pròpia capacitat per adaptar-nos cap als nous requeriments organitzatius i cap al que necessiten aquestes organitzacions que cada cop més han de ser més fluides. Per tant, quin és el rol que volem desenvolupar en aquesta etapa de canvi? Ens ho hem de repensar i hem de ser molt conscients de la importància que té aquest rol a l'organització, perquè limitem molt. Si estem posant focus només en si la gent està teletreballant, és cert que està teletreballant, en lloc de dir anem a planificar tasques, anem a veure com fer el seguiment d'aquestes tasques, anem a facilitar que l'equip pugui col·laborar, doncs són elements que es necessiten i que necessitem que responsables d'equips els puguin posar en marxa aquest canvi, no?, aquesta transformació. Per acabar, m'agradaria, no?, començava dient que la societat canvia i, per tant, les necessitats també. Les nostres oficines han de donar un pas endavant. La Covid jo crec que ens ha donat un impuls que al final hem d'aprofitar i que no quedi diluït en unes organitzacions que fan temps que reclamen un canvi. Tenim ara davant de nosaltres una oportunitat. A mi m'agradaria resumir la visió, no?, de l'oficina digital i de l'oficina més tradicional en diferents variables. Intento ser molt ràpida, que és: pel que fa al lideratge, necessitem passar del lideratge controlador cap al facilitador. Si parlem de modalitat de treball, aquesta oficina ha de passar de ser un treball 100% presencial a tenir una modalitat de treball combinada. Necessitem també en aquesta oficina canviar la mesura de la productivitat, passar d'aquest control horari cap al control dels objectius, cap a anar per la consecució d'objectius. Necessitem també organitzar el treball de manera diferent, passar d'aquest treball seqüencial cap a aquest treball en xarxa, que ens permet evolucionar molt més. Necessitem també que en aquesta oficina es dissenyin els serveis d'una manera diferent, d'una manera que estem acostumats ara, menys participada, cap a aquesta manera, diguéssim, on impera la innovació social, la cocreació.
També en aquesta oficina hem de tenir present l'estructura organitzativa. Hem de passar de la jerarquia, com deia, a aquesta oficina que ha de ser molt més redàrquica. I també pel que fa a l'estructura funcional, no? Que fins ara en aquesta oficina clàssica estava basada en processos i el que volem és que amb l'oficina 360 es basi en projectes. Per acabar, al final aquesta oficina 360 per funcionar necessita confiança, confiança versus control, necessita resultats versus presencialitat i necessita una modalitat de treball combinada versus el que és la modalitat de treball única. Si la mesura de la intel·ligència és la capacitat de canviar, tal com va dir Albert Einstein, ens hem d'animar a canviar i a sortir de la nostra zona de confort per tenir organitzacions cada cop més intel·ligents, cada cop més proactives, que s'adeqüin a les necessitats d'una societat cada cop més i més digital. Fins aquí, preguntes. He estat parlant 24 minuts per deixar temps i espai a totes les preguntes que ara tingueu, perquè penso que és la part més, bueno, més col·laborativa. Moltes gràcies. Sí, i si vols et vaig tirant les preguntes que han anat sortint. La veritat és que hi ha algunes de repetides, però déu-n'hi-do la participació. La veritat és que hi ha forces preguntes. Bueno, hi ha alguna que ja s'ha anat responent, sobretot una que preguntava treballar des de a casa amb l'escriptori remot, es pot tenir la doble pantalla? Ja s'ha respost que sí. El tema també del treballar sense paper, que també es necessita una nova cultura organitzativa per treballar sense paper. Bé, a més, una reflexió que no una pregunta. En general es feien moltes reflexions al voltant de la formació, o sigui que per poder canviar de la cultura organitzativa es necessitava una formació potent de les corporacions. Una pregunta així directa era que si en el decret del teletreball es contemplava les hores màximes de teletreball. Bueno, nosaltres en el decret de teletreball hem comptat que has de fer una jornada de treball completa teletreballant. El que passa que, com que has de fer el teu pla de treball personal, has de pactar amb el teu responsable quines són les franges de disponibilitat obligatòria. Per exemple, de 9 a 2. I després la resta de la jornada te la pots organitzar com vulguis, no? Però sempre i quan es respecti la jornada de la franja de disponibilitat i pactat amb el teu responsable en el pla de treball. Però sempre una jornada de teletreball equival a una jornada de treball presencial. Més preguntes sobre el dret del treballador a no treballar des de casa. És a dir, que els factors tant emocionals com les qüestions personals que dificultessin el treballador treballar des de casa, fins a quin punt es podia negar a teletreballar? A veure, el teletreball és voluntari, eh? O sigui, el que passa que és cert que ara jo crec que hem confós una mica el que ens ha passat durant aquests mesos, no? Que ens hem vist forçats a teletreballar perquè estaven a casa, confinats, i ara mateix el teletreball és una qüestió voluntària. Bueno, i tal com està regulada el nostre decret, és cert que causes com una pandèmia com la que estem vivint, doncs, bueno, la modalitat preferent és el teletreball, però si una persona té dificultats, almenys nosaltres, en els nostres equips, ho hem traslladat, que si algú vol treballar presencialment a les oficines, l'única cosa que ha de fer és dir-ho i anar presencialment, perquè és un tema voluntari. D'acord. També es demanava consells de com vèncer doncs, les dificultats doncs, també de que el poder amb les administracions estava en mans dels interventors i els secretaris, que clar, moltes vegades doncs, no depenia ni de les pròpies organitzacions. Bueno, consells jo crec que n'has donat forces i a més una reflexió. També preguntaven sobre el control horari és normatiu o no n'hi ha prou amb el control d'objectius i resultats. El fitxatge, ara tinc entès que no és opcional. No, de moment no. O sigui, per nosaltres aquesta és una limitació molt gran, però al final, escolteu, passar de 0 a 100
sabem tots que és molt difícil. Anem donant passos, perquè si no donem passos serà molt complicat. És veritat que podeu pensar, escolta, Esther, tu estàs parlant de treballar per objectius, per resultats, i m'estàs dient que jo he de fer les meves hores de feina. Això no quadra amb la filosofia. Totalment d'acord, però ara mateix tenim unes regles del joc i anem pas a pas. Ara, actualment, hem de fitxar. És obligatori. És obligatori. Però us animo, sisplau, a que definiu plans de treball amb el vostre equip, que marqueu objectius, que veieu com es van assolint aquests objectius, que incorporeu. Quan van fer una enquesta durant la Covid, que era per valorar el teletreball, imagineu, en un moment, el de la Covid, que la situació era molt més, bueno, era molt dura, no? Molt intensa, i al final la gent valorava molt positivament l'experiència del teletreball. Però hi va haver-hi una cosa que ens va cridar molt l'atenció en els resultats, que eren els responsables que consideraven que no havien de canviar res en el tema del seguiment que feien amb els seus equips. Nosaltres considerem que sí que hi ha aspectes, perquè la relació és diferent. Per tant, has d'introduir segur nous elements. O sigui, fins i tot el respecte. Us en recordeu els primers dies de confinament, que semblava que estava rebent, nosaltres tenim el Teams, ¿vale? Doncs eren tot trucades sense planificar, quan deies a la feina no ens comportem d'aquesta manera tan invasiva. Doncs no, és que tenim les mateixes reunions i si hi ha alguna qüestió que necessites parlar urgentment, envies un missatge per si la persona pot parlar urgentment. Però igual que ho fèiem a l'oficina, però és veritat que la manera de demanar-ho és diferent. Doncs aquests aspectes s'han de treballar i penso que s'han de treballar també amb la teva organització en funció de quina sigui la cultura. Però per això deia que el paper dels responsables clau tu has de creure. Si no t'ho creus, què trasllades a l'equip? Desconfiança. A mi, va haver-hi un cas que una persona que havia de reportar, no, cada dia havia de fer un informe amb reunions que havia fet, correus que enviava, a qui adreçava els correus, qui havia estat en les reunions. Jo em vaig posar, dic, hosti, és que necessites més temps per fer aquest informe que la feina, quan tenim molta feina, no? Doncs hem de veure, hem de ser coherència, hem d'equilibrar, no? I sobretot, perquè així diràs, perdona, jo no teletreballo, jo vaig a l'oficina tal com he fet fins ara. Quan dius, no, anem a introduir noves maneres de fer nous comportaments que ens ajudin. Perdona que m'estés una mica en la resposta. No, tranquil·la. Llavors, també una pregunta també interessant que deia, diu, fa falta combinar el teletreball amb el presencialisme? Per què no fem teletreball al 100%? Home, a veure, jo en una situació com la que estem vivint ara, no? Perquè dius, escolta, ara hi ha un risc, doncs si ho pots fer, el teletreball preferent tots els dies, perfecte. Si és que quan et fan la pregunta, has deixat de fer alguna cosa durant tot aquest període? Si no has deixat de fer res i tot el contrari, estem fent més, escolta, cap endavant. El que passa que en una situació de normalitat, tots els especialistes recomanen que hem de combinar, perquè hi ha determinades coses. És veritat que ara veure'ns les cares a través d'una pantalla, encara que sigui, ens ajuda molt, però al final hi ha determinades interaccions que les necessitem, perquè ens ajuden a innovar. Per exemple, ara fem les reunions o, bueno, per les plataformes, no? Nosaltres hem obert un espai que li hem dit sala cafè perquè el que volem és que aquelles idees que van sortir de manera més informal, de passadís, doncs es puguin donar i es puguin generar, que no sigui allò de la típica reunió amb l'ordre del dia o una sessió de cocreació, però que ja té un objectiu, que és un projecte en concret. Per tant, necessitem relacionar-nos. En un moment de normalitat, aquest distanciament social ja no serà tan necessari i sí que seria bo combinar en certa mesura les dues modalitats, malgrat que penso que a data d'avui, si ho pots fer tot teletreballant i la teva organització respon, doncs endavant. D'acord. Més preguntes? Bueno, una pregunta que et feien directament, que és cada vegada hi ha més pobresa, això suposa menys accés a les tecnologies i més acompanyament per part del personal de les administracions. Com es pot fer aquest acompanyament teletreballant?
com si diguéssim, a la relació amb el ciutadà. Ah, la relació... Vale, disculpa, no ho havia entès així. A veure, jo crec que s'estan impulsant accions, o sigui, les coses no es poden canviar d'avui per demà, eh? Sí que van començar a teletreballar salvatjament d'avui per demà, però hi ha moltes coses que han de canviar. És cert que hi ha més pobresa, però és cert també que el model de relació amb molts col·lectius està canviant. Dir que la teva oficina és digital o que el teu model de treball és digital no vol dir que no hem de tenir aquesta presencialitat o aquest acompanyament presencial. No és 100% excloent, però sí que és cert que moltes persones estan demanant una altra manera de relacionar-se amb l'administració i en molts casos és digital, perquè és com ho estem fent amb altres agents de la nostra vida privats, no? Amb el banc, etcètera, etcètera. Per tant, hem d'apostar, no podem quedar enrere com a administració, no? Per exemple, la prestació de serveis proactius i personalitzats, la tecnologia ens ajuda. Bueno, doncs això hem d'avançar, ho hem de fer, però això no vol dir, no hem de ser radicals, no vol dir que aquest acompanyament presencial no es pugui fer. Però, evidentment, s'ha d'analitzar cada cas, però hi ha molta gent que, de veritat, que no vol, li fa mandra a l'administració perquè ja no està acostumada a aquesta relació que estem mantenint, que és una relació molt antiga i que es manté per determinats col·lectius. Sí, però hi ha altres que, si no, quedaran fora de l'administració. Una altra pregunta molt similar a aquesta, però més concreta, és en relació als municipis de menys de mil habitants, de fet, la gran majoria de municipis de Catalunya, clar, la població no està basada en les noves tecnologies. Aquí es parla de teletreball, però de cara al ciutadà, com cal enfocar-ho en els ajuntaments petits i en contacte molt directe amb la població? Com s'hauria de gestionar en aquest context de teletreball? A veure, entenc que ho diu per la gent, la ciutadania del municipi que va presencialment a l'Ajuntament. L'Ajuntament, sí. Clar, jo entenc que és que el teletreball no és 100% aplicable. El que no farem és tota l'organització teletreballant i aquí ningú presencialment. No, és que hi ha determinats cossos que han de ser-hi. Un mosso, un policia local, no podrà fer la seva feina teletreballant. Ha de ser-hi en contacte directe amb el ciutadà. Per tant, en un ajuntament d'aquest tipus doncs, tindrem una part del personal, si m'ho permeteu, una part d'aquest front office que està de cara al personal, haurà de fer la seva tasca de cara a, bueno, a presencialment. I la part del back office, hi haurà gent del back office que podrà ser-hi des de casa, sempre i quan tingui els elements. D'acord. No sé si he respost, si no, podem... Sí, bueno, jo crec que es referia a més ajuntaments on hi ha una sola persona, vull dir... Bueno, entenc que, clar, només una persona, doncs clar, ha de ser-hi perquè si hi ha algú... Amb ajuntaments molt petits. Has de combinar. D'acord. Una altra pregunta, com canviem el treball per... O sigui, m'he liat. Això, amb el tema del paper dels caps o dels líders dels equips, com canviem la cultura de control a aquesta relació menys jeràrquica? Perquè a vegades també doncs, és difícil. És difícil, però al final és un aprenentatge, com deia, eh? I ho torno a dir, tot no és de 0 a 100, però com et comportes tu? O sigui... Deixeu-me que sigui radical. Moltes vegades pensem que algú ens vindrà a prendre les decisions per nosaltres i a canviar el comportament per nosaltres. I això, en la majoria dels casos, no passa. Per tant, comencem en petit, no? Com et comportes tu amb el teu equip? És a dir, per exemple, si ara tens part de l'equip que està teletreballant, com fas el seguiment d'aquest equip? Com fas les reunions amb el teu equip? Perquè, clar, hi ha gent que deia, no, portava no sé quant temps... teletreballant durant l'època de confinament i deia, no, si jo encara no he parlat amb el meu responsable. Doncs dius, mare meva, hem d'articular els instruments. Per tant, ens podem, cadascú de nosaltres, podem identificar instruments. El dia 8 d'octubre hi ha una jornada a l'escola també que es parlaran i en aquest cicle d'instruments concrets que es posen a l'abast perquè l'equip pugui tenir... perquè tu i el teu equip pugueu tenir més recursos, però al final
passar del control és, al final, de veritat, volem allò de surto del despatx i li demano a algú alguna cosa? Aquest és el model d'oficina que volem? Ho volem que la gent tingui clar que ha de fer un seguiment, tenir unes eines, que pot ser un Excel, que pot ser un correu per fer un seguiment de tasques i després el nostre comportament individual. No podem dir, no, jo aposto pel teletreball, però això sí, el primer dia que s'acaba el confinament total, que vingui tothom a l'oficina. I quina ràbia que s'hagin de fer allò, reserves d'espais perquè hem de tenir 2 metres de distància. No estem sent coherents. Si estem dient el teletreball ha vingut per a quedar-se, quines accions nosaltres també individualment encetem dintre de la nostra organització i amb el nostre equip perquè això sigui viable. D'acord. Més preguntes. Bueno, en relació als objectius dels llocs de treball, si s'ha de definir cada objectiu de cada lloc de treball i què recomanes, doncs, si s'ha de fer una revisió del pla de treball o... O sigui, és permanent o s'ha de fer algun tipus de revisió? Sí. Mare meva. O sigui, jo penso que el pla de treball és un tema que s'ha de fer. Ha de ser un document viu. És veritat que el que no podem fer és la burocràcia de la burocràcia de la burocràcia. Per tant, escolteu, hem de ser àgils. Per tant, si tu tens un document, on es formalitza, però després has d'anar fent un seguiment continu amb el teu equip. Gent que necessitaràs fer un seguiment setmanal, gent que podràs fer-ho cada 15 dies i això comportarà revisions en aquest pla de treball. Ha de ser un tema viu i, sisplau, si no ens veiem cada dia, hem de mantenir el contacte i hem de posar focus en aquest seguiment perquè la persona s'ha de sentir també acompanyada durant aquest camí. Però no vol dir que... jo he definit un pla per un any. Us imagineu quina visió? Bueno, un pla per un any... amb objectius molt genèrics, no? més genèrics, i després el que has de fer en aquestes revisions periòdiques és anar concretant els objectius. D'acord, més preguntes. Un cas d'un ajuntament que ens trobem en què els treballadors que han format teletreball fan més hores que les ordinàries. En part, doncs, perquè no podem tampoc controlar els marcatges. En canvi, els dies que van presencial fan l'horari stricto sensu. Us trobeu amb això també? Com ho podem gestionar? Bueno, a veure, evidentment el que s'ha de fer és l'horari, no? Stricto sensu, no? Però sí que ens hem trobat amb aquesta situació. Al final jo penso que també el tema del teletreball, el tema que puguis tenir aquesta flexibilitat, no? Flexibilitat quan, no sé si us passa, perdoneu que parli així, però moltes vegades ho hem comentat, si no tens temps ni d'anar al lavabo i dius que a casa teva, no? Com que bueno, molts no vivim que ho tens al costat i dius si no tens un moment per anar a l'altra habitació i anar al lavabo, doncs, bueno, com a anècdota, però sí que és cert que és veritat que jo penso que hi ha hagut una gran motivació. Jo parlo d'un tema que em va fer molta ràbia i ho comparteixo amb vosaltres perquè em va fer mal, ho reconec. Justament el cap de setmana que començaven el confinament, no? Crec que era el dissabte o així, i me'n recordo que nosaltres amb l'equip tothom preguntava, escolta, què hem de fer pensant en el servei que donem, com podria arribar el dilluns, com que no passava res, el servei es podia continuar donant, no hi havia cap problema, bueno, preparant coses extres també per donar suport a la resta de departaments en temes concrets, i la gent era igual que fos dissabte o diumenge, que intentava que el dilluns hi hagués una certa normalitat. I clar, llegies després premsa que els funcionaris no fan res, tothom està... Escolteu, hi ha una part d'aquest missatge que l'hem de canviar i a l'administració pública hi ha molta gent que té molt de coneixement, molta experiència, que és molt vàlida, que és boníssima i normalment el missatge que sempre donem és de la persona que no fa. Per tant, tot això, perdona que m'he anat una mica en la resposta, però és perquè... Penso que quan teletreballem moltes vegades valorem molt més aquesta flexibilitat i estem en disposició de donar aquest extra. Per exemple, m'estalvio temps de desplaçament. Doncs moltes vegades dius, doncs escolta, ho acabo, d'igual, estic a casa, ho acabo i ja està. El dia que vas a l'oficina és diferent, el teu horari és diferent, t'has de moure i ja segur que tens un hàbit que costa més de canviar.
O sigui, ha passat, ens ha passat a tots i bueno, hem d'anar regulant, però el que tampoc no podem és obligar que el dia que estem d'una manera o d'una altra, jo sigui treballar 24 hores seguides, no? D'acord. Més preguntes? Bueno, si es publica el document de la RLT amb els objectius, si s'ha de fer públic. Ai, perdó. I llavors també, en relació als objectius, bueno, és més una reflexió, clar, fem objectius pels treballadors que fan teletreball, hauríem de fer-ne també pels que no fan teletreball, en principi això. Correcte. La idea és que aquest pla de treball, clar, nosaltres, com que ho van regular en el decret de teletreball, doncs, clar, era més orientat al que teletreballàvem, però nosaltres amb l'equip, el que hem comentat, això ha de ser pels 5 dies de la setmana. El que no pot ser és, no, jo tinc molt clar el que he de fer els dies que teletreballo, però els dies que vaig a l'oficina la cosa ja és més flexible o canvia molt més, no? Jo penso que és aplicable a la teva modalitat de treball combinada, no? En aquesta oficina 360, no? Doncs ha de ser. Després, la publicació de la RLT, jo no crec que sigui tant la publicació de la RLT en si, perquè què seria? Dir que aquest lloc de treball es pot fer mitjançant teletreball, perquè les tasques no haurien de canviar tant. Jo penso que això és més un tema del pla de treball que puguis fer individualment, com a empleat. D'acord, més preguntes. Quines mesures o quines accions poden servir per inspirar els empleats públics, més en aquells casos que ja porten força anys a l'ENS i, per tant, que ja no tenen ni costum ni hàbits molt interioritzats? Més motivació, no? Bueno, sí, però, o sigui, una cosa que hem de fer, escolteu, el paper de cadascú de nosaltres és cabdal, però els dels responsables també, perquè moltes vegades també contribuïm una mica a la desmotivació dels equips, eh? Al final, coses que hem de fer per canviar, doncs començar a canviar per nosaltres mateixos, perquè si nosaltres canviem, l'organització veu que de veritat es vol un canvi. Si només és una qüestió de discurs, malament. O sigui, el que he dit abans, escolteu, a mi m'apassiona, eh? El teletreball, molt bé, està molt bé. I és més, el pla de treball està molt bé, eh? Molt bé. I quan va ser l'última vegada que vas parlar amb el teu equip que t'he de... Ah, bueno, no, fa un mes. Fa un mes vam tenir una reunió. Ja no estàs predicant el que estàs dient. O sigui que ens hem de posar també com portar a la pràctica moltes d'aquestes coses i és la manera que l'organització vegi que realment les coses es volen fer d'una manera diferent. I poso un exemple, per exemple, amb el tema de la cocreació, no? Els projectes s'han de cocrear, però després tots els projectes que els fas ho fas de la mateixa manera que els feies abans. L'organització diu, escolta, si és més del de sempre, no hi ha un canvi, doncs no, aplica i l'organització veu que hi ha un canvi. Demana aquesta corresponsabilitat de tots per fer possible el canvi. Hem de demanar ajuda amb la nostra organització, hem de canviar tots. D'acord, més preguntes. Respecte a l'ús del WhatsApp obligatori, per estar tots connectats, es preveuen mecanismes de coordinació més adients per treballar en equip? Quins mecanismes ens recomaneu? A veure, nosaltres no fem servir el WhatsApp com a un mecanisme de treball perquè és una eina personal, és el teu instrument personal i suposaria... Poso un exemple que em va agradar moltíssim, que em van posar un dia i això... envies un WhatsApp, no? I tu ho envies però dius no cal que em contestis. I bueno, al final tenim publicada una guia de bones pràctiques, no? De desconnexió digital, on diem clarament que el WhatsApp no és un mitjà de treball, no és una eina, no la tenim identificada com una eina de treball i en el nostre cas és l'eina col·laborativa, el Teams. Tenim diferents grups, diferents, bueno, equips i allà sí que tu en el xat vas posant els temes però vinculat sempre amb un dels grups que estan oberts. Per tant, tu participes, però està ja endreçat pel grup en el que estàs participant, amb un projecte determinat o amb una reunió determinada. No, em sap greu, però no la fem servir.
D'acord. Una altra pregunta. Com heu resolt, en quant al decret, com heu resolt la negociació amb els sindicats que sol·liciten pagament d'un plus per finançar el subministrament de les persones que fan teletreball? A veure, penseu que la negociació amb els sindicats d'aquest decret es va fer el 2019. És que el decret nosaltres el teníem previst per aprovar a principis del 2020, estava fet abans. Són temes que es van incorporar, però com que sempre van dir, nosaltres sempre hem partit de la base, un, que el teletreball és voluntari, per tant, qui ho vulgui fer també en aquell és perquè li compensa, és a dir, jo a lo millor prefereixo gastar, per dir alguna cosa, una mica més de llum i no haver de desplaçar-me, no haver d'entrar a Barcelona, no haver... Bueno, és una decisió personal de cadascú i aquest va ser un dels elements que es va parlar perquè si no podíem frenar tota aquesta gent que potser li compensava, no? Cert que ara ho hem barrejat tot, no? Aquest teletreball que sembla més forçós amb el teletreball voluntari. Molt bé. Què opines de la geolocalització d'alguns treballadors, per exemple, brigada o recollida d'escombraries? Hi ha restriccions a fer? Uau, quina pregunta tan No. difícil. Ah, bueno, ja ha Vas acabat el bastant tema. interessant, eh? Sí, Déu-n'hi-do. No, a veure, clar, és que hauria de mirar com ho tenen. Jo, clar, m'ha dit el tema de la brigada, que entenc que la seva activitat ja és aquesta. Yes. Clar, si fos la geolocalització d'un... No estic molt a favor de la geolocalització perquè és un tema de privacitat. El que passa que aquí estem parlant d'una brigada que ha de fer un seguit d'actuacions al territori. Clar, has de fer actuacions concretes dintre del teu territori. M'imagino que el que volen és garantir que estàs en aquell punt o que has anat a aquest punt a fer la feina que tens encomanada. Jo penso que aquest tema s'hauria de treballar internament amb l'organització per veure si no us trobeu còmodes amb aquesta geolocalització, primer per veure com és, com s'està exercint i després si es poden trobar també altres tipus de mesures que puguin ser diferents a la geolocalització, però que puguin garantir que has fet la feina o que has passat per aquest lloc en concret, que és pel que havies de passar. És que ara m'he tornat, que sapigueu que ara m'he tornat una boja amb tot aquest tema de la privacitat i tal, perquè, clar, hem de garantir la nostra privacitat, no? I això és molt important, però sí que és cert que hem de mirar cada cas, eh? Cada cas en funció de cada servei, però sempre, escolteu, la nostra privacitat va per davant, eh? Molt bé. Bueno, hi ha molta, més que preguntes, hi ha moltes reflexions. Una que em semblava interessant també. Amb la fase de la represa, fase 3, tots van passar de nou a teletreball presencial. Hem estat incapaços d'aprofitar l'experiència de teletreballar que vam viure i ara ens perdem fent reglaments i esperant veure el que no diu el famós article 47 bis de l'EBEP. Només puc dir que a casa nostra vam donar confiança als nostres empleats i ens han retornat responsabilitat i resultats. La gran majoria d'empleats públics ha donat el 200%. Oh, quina pena que hagi passat aquesta situació. Ho lamento moltíssim. És que a vegades, de veritat, coses que podíem fer d'una manera molt més flexible que donem passos enrere, perquè darrere del teletreball, de veritat, és molt més que treballar des de casa. És que hi ha una nova manera de fer, una nova manera de treballar. Per tant, és una autèntica pena i sobretot quan has tingut aquesta resposta, no? Que jo penso que l'han tingut la gran majoria, que la gent ha respost superbé, superbé, perquè la gent s'implica amb la feina que fa i donar-li autonomia i responsabilitat és el que ens agrada en el fons a tot. Doncs entenc que hagi tingut una bona resposta i el que em sap molt de greu és que no escolteu una instrucció interna, una ordre interna, alguna cosa per poder-ho regular ràpidament i que pugueu continuar gaudint d'aquesta experiència, perquè si no és donar passos enrere i és una pena. Teniu previst, una altra pregunta, algun pla per desplegar el cotreball, teletreball en altres dependències de la Generalitat que no siguin les pròpies del lloc?
Ai, aquesta pregunta també m'encanta, perquè el decret de teletreball està regulat al cotreball i nosaltres vam començar fa molts mesos a fer un inventari, vam començar pels espais de la Generalitat per poder cotreballar, per dir, escolta, jo potser no vull quedar-me a casa meva i... Perquè, a més, ara és que tots pensem en treballar a casa nostra amb els nens, tal, això no és el teletreball normal, però bueno, i de dir, escolta, jo tinc l'Ajuntament aquí al costat que potser podríem, bueno, podria aprofitar aquest espai. Doncs bé, hem començat això, a inventariar espais de la Generalitat arreu del territori i que no fos un únic espai. Donàvem com a condició que fossin com a mínim 4 espais perquè així et poguessis trobar amb altres persones que fins i tot podien ser d'altres departaments per poder cotreballar. Però... us he de dir que no ens estem acabant de sortir d'aquesta feina. Ens està costant molt trobar aquests espais per inventariar-los, però ho estem fent, eh? Estem en aquesta tasca. I la idea era després ampliar això i fer-ho extensiu al món local, també, per poder aprofitar tot el que tenim arreu del territori. Penseu també que ara hi ha molts canvis, eh? I això ha frenat, perquè en molts casos ens trobaven que el departament no tenia espais per cedir per poder cotreballar. I ara el que ens trobem, que si no tothom va tots els dies de la setmana, doncs sí que hi hauria altres espais per cotreballar. I això requereix una altra anàlisi de l'organització i tenir més clar la disponibilitat dels espais i com compartir aquests espais. D'acord. Jo en principi crec que hem complert amb el temps. Bueno, queda un minutet o dos, encara alguna pregunta més. Jo diria que t'he intentat agrupar el màxim de preguntes. També molt interessant el tema de les bones pràctiques, la guia de bones pràctiques, que també s'ha compartit. Perdona, Núria, i aquesta guia, mireu, quan parlem d'exemple, que és superinteressant, quan comentaven nosaltres què podem fer. Doncs, bueno... jo, que sóc superfan d'aquesta guia i agraeixo molt perquè, per exemple, enviàvem els correus a qualsevol hora perquè tu et connectaves, ho feies, tal, i ara doncs no, hi ha una franja horària de no disponibilitat. Per tant, de 7 de la tarda a 7:30 del matí no enviem correus, a no ser alguna qüestió, bueno, de força major. I clar, és un hàbit i aquest hàbit l'adquirim perquè en el fons, bueno, si no que no ho contestin, no, jo era de les que pensava, jo sempre deia, jo envio els correus quan puc, sisplau, no cal que contesteu el correu quan jo l'envio, però és veritat que hi ha moltes persones que senten, no, amb aquesta necessitat de contestar, doncs d'aquesta manera, no, els correus es deixen programats i a les 7:30 del matí surten tots els correus. Són petites bones pràctiques que ens ajuden moltíssim. Aquí diu, no envieu correus a nivell personal o el sistema no deixa enviar els correus? Bueno, entenc que es programa. No, a nivell personal ara mateix ho estem, perquè volem que sigui no tant per prohibició, sinó per convicció. D'acord, doncs en principi no hi hauríem més preguntes. Puc aprofitar. Molta gent preguntant on es pot trobar la guia, ara la tornarem a compartir, l'enllaç a la guia. Sí, que està en la web del departament. A la web del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública hi ha un espai que és el d'administració digital on està aquesta guia, on està també l'enquesta de valoració que van fer, que van respondre més de 4.600 empleats públics sobre l'experiència del teletreball durant la Covid i més material que hi ha a disposició que pot ser interessant. Jo aplico una part de la guia. Ja sé que he de millorar, però una part, almenys la que impacta a tercers, intento aplicar-la. Abans d'acabar, si m'ho permeteu, molt ràpidament, o sigui, bueno, agrair l'oportunitat de ser-hi. Sap greu, no?, perquè no veure cares fa molt més complicat que penses que estàs parlant sol, no?, però el que sí és que, de veritat, ja sigui una organització gran, una organització petita, perquè tenim moltes casuístiques, precisament les organitzacions petites teniu l'oportunitat de fer un canvi que pot tenir un impacte molt gran. De veritat, us animo a provar, ja no només el teletreball, que ja heu vist, que això va molt més al teletreball, sinó a impulsar aquesta nova manera de fer, a tenir aquesta oficina 360,
i que el canvi comenci des de cadascú de nosaltres. No podem esperar que el canvi vingui de fora o que el ciutadà percebi que l'estem tractant d'una manera diferent si nosaltres com a organitzacions no canviem des de dintre. I de veritat que no és res gens radical, és menys radical del que ens imaginem, però ens ho hem de creure i hem de fer partícips a tota partícip a l'organització d'aquest canvi, perquè si no és molt i molt difícil. Però escolteu, no donem passos enrere, que seria una pena. Moltes gràcies, Esther. Des del xat et van felicitant, tothom et diu l'exposició molt motivadora, entenedora, molt concisa. Doncs moltes gràcies per la teva participació, a tots a les persones també que ens han acompanyat. Recordar-vos que la propera sessió serà el 2 d'octubre, sota el títol L'espai de treball i les noves formes de gestió local. I també animar-vos a participar i agrair-vos a tots. Moltes gràcies i que tingueu un bon dia. Moltes gràcies.